tierra. La dotació de 300.000 euros per part del Govern de la Generalitat de Catalunya per la redacció de l'estructura d'un edifici de la Generalitat Municipal. I la nostra intenció és que pugui traslladar-se de la Calera al magatzem número 6 i en aquest cas alliberar més tot això terminat en un projecte de 5 milions d'euros, que és el preu total que té aquest projecte al seu local. Un altre punt que hem concretat, en aquest cas, sobre la ciutat d'aquesta residencial per fer el centre cívic de Llevant, cosa que es compromet, es confirma i avança, però a més li hem demanat que ens cedeixi també de patrimoni històric, on Generalitat, Estat, Diputació i Ajuntament formen part. Digam, una vegada per totes, els barris de Ponent amb un equipament com aquest, que no oblidem com volem que estigui tenint equipaments a l'alçada de la ciutat que som i de la capital que som.